Bé, provarem de fer un poc més, a veure si puc. Molt bé, endavant, vinga. Bueno, doncs... I va haver si pas aquest que va haver de tancar per... Va haver de tancar i van reduir l'empresa. I entonces, en Arturo i jo m'ho vam anar. Però després va quedar allà i visc un dia, perquè es va morir l'altre soci, fundador, en Rivero, el català, en Rivero, era gallego. I els fills després van voler vendre l'empresa. I des que érem d'allà, hi havia el comptable, en Arturo, l'encarregat de maquinària, que era en Paco Preto, els que estava als ajustadors, que eren Fullana, jo i els de Barcelona. Aquests 6, i els mateixos socis, entre tots 7, van comprar la part d'aquells. I ja van fer, però ja van comprar amb l'idea que havien de fer un altre tipus de màquina, que ja la teníem, que això ja ho havia proposat jo antes, ja ho havia proposat en els Riveros. Però l'inversió no bastava, perquè ells no tenien prou diners per el que ells volien i no invertien i aleshores anàvem endarrere. La compra va ser per poder fer això. I acte seguit que van comprar, jo em vaig posar en això. Però després hi havia el de cada dia també, que havia... A més, que a tot era molt important, que no te destorbin allò. Ara, és a dir, que una taula grossa, un paper continu gros, començaves amb allò i arribava que tot era en comptes de sumar, restar, multiplicar, dividir, reixos quadrats, perquè no hi havia calculadores, no? Tot això, perquè moltes mides surten... No sé si té coses. Moltes coses surten, però surten calculades. Perquè havien de tenir en compte quina... Més, per exemple, un àngol, tot aquell àngol que tingués més de 40 graus no és fàcil, perquè quan s'envest troba resistència. Quan t'estires no, però quan s'empeny... I nosaltres això, jo sol tenia calculat 30 graus, 40 com a molt. I ja quan un desespero dius no puc allargar més la palanca, doncs entonces allò. Però això ho havia de tenir molt en compte. I després ja, a partir d'aquí, senos i cosenos i raïs quadrada i el teorema de Pitàgores, geometria pura. Molt bé. I de partir, ara, el problema d'aquells que te surt i no hi ha manera de resoldre-ho, i te'n vas al llit, i al vespre, pam, jo tenia una llibreta i apuntava, això l'he fet, i vaig fer allò, mig croques, mig dormit. I així, no vull dir que això els altres, això em succeïa. A tu te funcionava. Això m'ho funcionava. Exacte. I ja dic, i després això, si no va, si no surt, arrere, comença de nou. Torna a partir de zero. No, allò d'estar clar. I com que després tot el que era tota la base de la màquina ja saps, perquè la màquina l'important era sumar i restar, i que tingués poques peces. I després van fer una matriceria adequada per fer poques peces i de més que passàs poc, perquè nosaltres vam anar a passar d'una màquina que pesava 9 quilos a una màquina que va pesar 4 quilos. La carcassa no era de planxa, perquè antes la carcassa eren de fundació, ja últimament s'havia fet de fundació, però s'havien d'afinar i tot això. Van anar a la carcassa de plàstic i una matriceria i carcassa posada. Les tecles ens vaig fer, tot el mobiliari de tecles les va fer amb Antoni Trian, que tenia un de so, que també van fer un per fer el fons. Sí, però és que llavors ell
ens va fer uns moldos Sí. de níquel, Sí. que ja tinguessin els nombres gravats, però fem-nos com una feina de conjunt amb Antoni, també. I que allò estirguissaves de per tot. I a més, quan la màquina ja estava acabada, quasi, i tot això, el comptable es va morir. Millor dir, el comptable no es va morir encara, però va estar molt malament, i el metge que el cuidava, que era amic nostre, va dir, no el tornareu a veure. Ja tens... Qui era de l'home? En Gomila. Hi havia un Gomila que era comptable a Can Rosselló. Sí. Això era un germà, un germà seu. Un home sèrio, un home d'un honradès terrible, i ell m'havia insinuat coses de comptabilitat, però jo no sabia ni el debe ni l'haver, no sabia res de res. I ja tens que aquest senyor no pot venir i hem de fer lletres els dissabtes, hem de dur lletres en el banc. I com ho fan? Vam, una lletra aquí. Mira, aquí diu això, aquí diu això. I copiant, així, jo vaig haver de fer comptable. I després vaig repassar la comptabilitat i teníem una màquina de aposta per fer els dietes, i em vaig fer comptable. I vaig després dur la part tècnica, la part... Tenia una Safia d'aquest mateix, que era hereu de son pare, de la societat, i així va funcionar fins que l'electrònica ens va posar del mapa, perquè sí que havien aconseguit la màquina ja havíem exportat, les exportacions anaven bé. És dir, que allò ja donava resultat, encara no era el moment de dir a 100 llibres, però hi havia perspectiva. A més, nosaltres, si al final de antes de tenir aquest model, ho fèiem 50 o 60 màquines al mes, i quan en feia molt tenen 70 màquines, amb això, en un mes en feien 150 o 200, perquè havien reduït de 2.200 i pico que te dic a 900 i cosa. I d'aquestes 900 només hi havia 14 tornillos, perquè no van voler posar-ho rematxat, que hi podien posar el dir, però va dir fins aquí heu arribat, aquest ho posarem a tornillos. Encara quants de tornillos. I a partir d'aquí després ja s'ha acabat sumadores. Se'n va anar sumadores, se'n va anar al cel, com va anar molts d'altres. I d'aquesta persona que vostè diu, me sona el nom, però no tinc referències visuals. De bueno, José. Que jo vaig entrar a l'escola el 83. I això havia de ser, perquè nosaltres vam tancar el 78. El 78 van tancar. Però després, entre problemes de personal i una cosa i l'altra, que ens van denunciar i tot això, perquè havien tancat, la cosa es va complicar, i per prest van tenir els judicis al 80. I van tenir una sèrie de... Nosaltres teníem un almacén que havien de maquinària, i no la vam poder tocar perquè quedava bloquejada. Quan tenia la sentència, que després només ens van multar per la treta, no per la... perquè des del subvenció de butxaca no en vam dur cap. De deute, de personal no vam tenir perquè vam pagar religiosament els seguros fins al final. I després, quan van tenir la maquinària, la vam poder vendre. I la que no vam poder vendre, que no tenia utilitat, que era la màquina d'aquesta de fresar, no tenia utilitat a ningú aquí perquè es dedicassin a això. Entonces va ser que van dir, no, això a terra no hi pot anar. És a dir, que la màquina aquesta, per prest el 80. Per prest. I entre el 80 i el 83
perquè després nosaltres, que sí que vam guardar de la maquinària, ens quedava allò i vam vendre els torns automàtics, es va comprar en Marquès, que tenia la bijuteria, i un torn, però aquella màquina no hi havia ningú aquí que tingués utilitat, i no van voler, i van dir, perquè em donin el pes, la poden donar a l'escola. I van d'acord amb això, jo vaig a l'escola i no me'n record que eres director, perquè jo vaig allà amb el director. El director devia ser Hernández. No pot ser que fos Hernández. Lluís Hernández. Que era professor de matemàtiques, Hernández aquest. Exacte. Allò el mateix, sí. Devia ser Lluís Hernández, sí. I d'allò devia ser amb aquest i tocar d'ell, sabi qualque cosa. Aquest senyor ja és mort. És mort, No, el que ja hi eren Sales. allò. Aquest té que ser el que estava en Sapis net. I li pots dir que com que Teu m'ho diu que ell li van treure, no sé com ho van fer, no sé com li van dur, però que vaig anar allà jo per ell i vaig dur la màquina, sol ser cert. Li demanarem, jo crec que se'n recordarà. Jo me sona això que diu vostè Lafayette, però no ho sé, és que té molta informació de l'escola, però... Sí, no, ja ho comprenc, És que jo no sé qui és qui m'ho va demanar, jo també coses d'aquestes, jo dic que hi devia ser, perquè dic que era una màquina, per fer pinyons era una cosa de fàbula, I posaves, duia com un torn amb les rodes i aquella, amb les rodes determinaves quantes d'ells volies. I a més, els podies fer o recte o amb àngul, a l'esquerra, perquè nosaltres ja havíem, la màquina aquesta que tenim, ja l'havíem projectada per elèctrica, ja teníem motor i tot. Ja l'havíem fet elèctrica també, però encara no havíem pogut acabar de desenvolupar-se quan vam anar. Sí. Perquè nosaltres ja, tant com jo feia el projecte, l'enfocava que pogués ser de les dues maneres. I per fer anar l'eje principal, que deien nosaltres, que feies anar i venir, entonces du una roda de bronzo amb àngul i un cinfín, que per cert, per fer cinfins, era l'eje mateix fet en el cap d'un cinfín. I era un cinfín de dues entrades. Teòricament no ho podia fer més que un torner. Doncs jo vaig fer un invent per torn, que una dona amb una feia 200 cada dia. Vaig aplicar una fresa, de mòdul 1, del nombre de pinyons que toques, de 10, i la vaig combinar amb els d'això, i a la roda de sucillo per pas, li van posar una altra roda per poder fer dues entrades, o entraves per aquesta o entraves per aquell, i te feia primer un tros, tornava darrere, després te feia l'altre, i una dona ens feia 200, és a dir, que quan deien, preparava, només era tallar les varilles, la posaven en el torn, i ella feia, i aquells feia els de sons. I jo vaig fer Preparat, sí. I amb Antoni Adrián, a raïs de la matriceria i tot això, en zona, pot dir, ara aquí tenia fàbrica de bijuteria també, aquí. Què vols dir, però? De moda? De moda, no puc dir el nom ara. On està? En el polígono, bé, hi havia Can Marquès. No. Pito Judiuet. Aquest. Ara no havíem dit Pito Judiuet. Sí, que feia feina en torns automàtics. I en Pito Judiuet li va demanar a Antoni perquè li faria una màquina per fer uns res que fèiem per aquí dentro, ganxos hippie o coses així. Ganxos hippie. I Antoni va venir jo. I fèiem unes proves a veure com ho podíem fer, com ho mecanitzàvem. I vam fer unes proves per veure com ho havíem de fer, i després jo vaig projectar tota la màquina d'aquesta vampira Judiuet.
I després, ja quan m'ha fet aquesta màquina, en Peter Judiu va fer una altra màquina, per una altra cosa determinada, i aquesta també li vaig projectar jo, però la van fer amb Enciano. Perquè Enciano feia feina a Ipar, però va anar a parar a Can Peter Judiuet. Enciano va fer molt d'anys d'ajustador a Can Peter Judiuet. Això ho sabia jo, clar, jo el vaig conèixer ja a Ipar. Sí, però això va ser... Jo vaig entrar a Ipar al 70. I no, això va ser... Però això va ser posterior, Quan Ipar va començar a tancar, ell va anar a passar amb en Can Peter Judiuet, per ajustador. I aquesta màquina, jo la vaig dirigir, vaig fer el projecte, la vaig dirigir, i Enciano va fer totes les utilatges i també va funcionar. I que... Tela marinera. Jo, encara ara, jo tinc un pot de fava de manites. Però és la pràctica, Encara ara jo, instintivament, si tinc que fer una cosa, el primer que faig és agafar un paper i pensar el que tinc que fer. Molt bé. Però faig, si importa són bestieses, però jo m'ho faig. Molt bé. I ara no fa molt que va fer un parell de... No ho gravem en això. Tancau ara, que haurem de fer. Molt bé. I Ipar que n'hi va comprar cap de màquina o no? No ho sé, potser sí, no me'n recordo jo. Perquè jo, a la part comercial, jo no tenia cap de zona. Jo, la meva feina era la part aquesta, de tècnic, però de tècnic havies de passar per tot. Havies de ser electricista, fontaner, mecànic, i havies de saber dir, bueno, el que fossis. Molt bé. Però en realitat era molta cosa, ja va venir també de l'experiència i els anys i els caparrots. I doncs, és que aquí xerrava de punxó, jo deia, què és? Els punxós. Punxó és perquè, clar, fèieu això i després què? Què? I tornava a posar. Fins que no... Feies un mascle, el doble, de 30 centímetres, perquè com que havia molt de llimar, quan més primer, però el mínim. I de coll li deixàvem uns 4 mil·límetres ben cilíndric, i a la matriu 4 mil·límetres més o menys de més cilíndric, i després el hueco per caure. I el punxó li llevaven una mica per tot, i a vegades si no el feien una mica cònic, només, i quan i el tornava a posar, pim-pam, pim-pam, pim-pam. La fàbrica es va tancar l'any 79. La fàbrica? 78. 78. I quant de personal hi havia en aquell moment? No, en aquests moments eren pocs, una vintena, més o menys. I què va passar amb els operaris? Bueno, els operaris, tots havien estat companys de nostres. I ningú va voler dir, tothom es pensava que nosaltres ens havíem forrat. I nosaltres, jo me n'anava més d'una vegada sense setmana que meua. Jo i Arturo, no, tot sol, els desquirem, si no podien cobrar una setmana no cobràvem. Procuràvem cobrar l'ésser que hi havia perquè tampoc no podies estar sense menjar. Es veia fills de dur cosa que nostra, però el personal cada setmana va cobrar fins al darrer dia. I els dies que no vam tenir, que vam estar intermedis, vam pagar els seus interessos, la seva part dels segurs socials, perquè això era sagrat. No ens hi vam descomptar ni un cèntim del segur social. Així tot ens van tractar com a canalles, Sol passar, si no saps el que hi ha darrere. Jo n'hi havia que no hi havia... Bueno, bé, és una cosa que jo... I ells van col·locar, després eren més joves, no es van jubilar, devien anar a fer feina altres. Altres, bueno, és que n'hi havia que se'n havien anat ja altres, n'hi havia que van anar a parar, bastants van anar a parar per l'elèctrica, Enciano no sé on és que va anar a parar, Enciano ja no hi era, de molt tantes. Perquè hi havia hagut una primera vegada d'això, que ja en ballava molts, i els que van poder se'n van anar. Enciano se'n va anar. Se'n va anar. Se desterraven
cicle Sí, d'altres les empreses emergents. No, quan nosaltres vam tancar eren, no sé, jo 14 o 15 a Mo i 5 o 6 a Barcelona. Perquè a Barcelona tenien la part de ventes, el comercial, era a Barcelona, perquè un dels socis també que va comprar va ser el que era el comptable d'allà i el que duia de Cabaneca i ell era el que duia la comercialització. Exacte. I allà hi havia un taller i també hi havia un parell de lots que es dedicaven, que la seva feina, si hi havia un problema amb una màquina, doncs anaven i... Perquè nosaltres, a part d'això, també hi va haver, encara segons el model antic, diguéssim, d'aquest model petit, perquè aquell altre el van eliminar molt tantes. També van produir una registradora, que era una màquina molt grossa. Jo sé que havia vist la botiga que hi ha de vora la Graduada, que hi havia unes al·lotes, tot que era cosa de roba. Pot ser, sí. Hi havia una registradora grossa, que me sembla que posava... Sumco. I era... Sí, no, és que les registradores de totes les botigues eren grosses. Eren molt grosses, sí. Eren molt grosses, perquè eren màquines de... El que eren les registradores antigues eren màquines de pesa. Sí. No se l'enduen, no lladres. No. Jo allà va ser la que vaig veure aquesta. No, i aquesta... I al bar hi havia en Carretero, José, es diu germà de Miquel, qui és comptable, i tenia... Era una fiera, fet càlculs. Ell era el que controlava tot el d'IPAR, saps? I empraven els subadors. I ara he vingut una cosa, una altra cosa que era important i ara no m'acaba de venir, no sé què anava a dir. I doncs, allà, jo a part vaig veure aquesta, bueno, si n'hi havia una o n'hi havia més, l'altra. I després me vaig xocar això que em passava, clar, José María Cuadrado allà, per aquella botiga, no sé què són aquelles al·lotes, i me'n record que hi havia un registrador grossa. Jo me'n record que jo era molt jove, això de dir, jo uns 15 anys ja, quan dic això. En el Banc Hispano tenien una màquina de sumar, una màquina americana, una màquina de sumar, que l'havien de dur damunt un carret, per el que pesava. Pesava almenys 50 quilos, Quasi res. Tota de fundició, una armatosta. I se'ls hi va bloquejar. I l'amo, hi van telefonar a les sumadores, a veure si hi havia manera de... De saber què passava. I el senyor Ruiz, que era en Ruiz, me diu, vam ver si pots desenganxar-ho. A veure què passa. Vaig anar allà, i clar, totes les màquines manuals tenen un dispositiu que quan comences no pots tornar endarrere. Ha d'arribar al cap, i quan allà allò gira, i després quan torna enrere no pots anar endavant fins que no ha tornat al cap. Jo vaig cercar allò. A veure què passava. Dic, aquesta teniu un d'operació completa, un mecanisme d'operació completa. Sí. Jo vaig cercar i vaig trobar, dic, i faig així, clar, i es desenganxa. I la màquina ja va funcionar. I entonces, ells tenien, en el Banc Hispano, que estava aquí on hi ha el Banc de Santander, a la Costa d'Engà, allò era el Banc Hispano, i ells tenien màquines d'escriure, que la més vea, la més jove avui dia, era l'àvia, era sàvia. I no, ja no hi havia màquines d'escriure noves ni un cap de llamp. I em van dir, tu que vindries a fer les netes i tal i qual. I jo en aquell entonces vaig dir, sí. Provarem. Jo tampoc ho vaig provar, perquè allò volia dir que jo a fora hores anava fent amb màquines, aquelles màquines, i me treu un jornalet que en aquell entonces per jo allò era per meus gastos. Molt. I també
vaig experimentar bastant cosa amb màquines, perquè després amb un altre company d'allà van fer més un grup i van agafar altres puestos, i anàvem al Cort de Santiago, hi havia també una partida de màquines, i teníem diversos clients, i dissabtes i diumenges ens tocava anar a arreglar màquines i tot això. I també, jo també sabia funcionar molt més, com hi havia certs mecanismes, que a les màquines de sumar, a les màquines elèctriques, aquestes màquines d'escriure, que també hi havia Solivetti, Hispano Olivetti, perquè Solivetti era italiana, i hi havia Hispano Olivetti d'aquí. Molt bé, fantàstic. Una experiència interessant. Bueno, suposo que... Molt interessant. Moltes gràcies. No, és que clar, als principis... Antoni Diama va dir que ell, amb una màquina de cosir, hi va afegir un llimató per fer matrius, per anar més de veres. Qui? Antoni Diama. Ja pot ser, ja. Ell és tremendo. Sí. Perquè... I també diu, clar, com la màquina de cosir, allò fet, diu,